El Departament de Serveis Bàsics és una de les àrees municipals que més esforç inversors comporta. Enguany contem amb més de 20 milions d'euros, 2 milions més que en 2024. Amb aquesta partida hem encetat la segona fase del Pla Respecte, amb una nova campanya de neteja intensiva en els carrers. D'una banda, eliminem la brutícia i d'altra, actuem en el mobiliari urbà, els embornals i la jardineria. Pel que fa al manteniment i neteja de la via pública, un total de 356 operaris treballen per tindre la ciutat en les millors condicions i, a més, ho fem amb maquinària nova. Hem incrementat fins a 3 milions d'euros el pressupost de la contracta de parcs i jardins i hem adquirit nou mobiliari urbà. Continuem en la següent fase de substitució de luminàries. Ja n'hem canviat més de 5.000, cosa que implica més eficiència energètica. Destinem 300.000 euros per a control de plagues, la gestió de colònies felines, així com la fumigació de plagues. Continuarem creant espais públics més accessibles i amb presència d'arbres amb 1,2 milions d'euros del Pla d'Humanització de places i carrers. Les obres del nou dipòsit de Clos de la Mota finalitzaran en breu. El nou tanc tindrà una capacitat d'11.000 metres cúbics per tal d'evitar inundacions al districte marítim. Totes aquestes accions es permeten tindre més neta la ciutat i complir i fer complir les ordenances municipals, des de la responsabilitat i des del desig compartit de viure en una ciutat que estimem i que cuidem entre totes i tots.